amb el Damián i el Jaume. El Jaume s'ha quedat baix per allí. Vinga, Jaume, remunta per aquí davant, que ara està tirant bé i t'esperarem per aquí a la següent cresta. La C2 del Super Chatarra. Ué, arribant a Tragó. Buah, me trauen un món amb planeig, però bueno. Estem aquí amb el Damián i el Jaume, també en la C2. Aquí, Damián, hay que ir buscando a ver dónde sale la buena. Jaume, a baix, que ha trincat una de bona i ara anem per ella. Tirant amb les dos frenos. Està bastant de ponent. El Chatarra, que sembla que l'ha pillat millor ara. A veure si agafem aquí el nucli bo. Venga, que ya estamos en aire. Va.
Venga, vamos a cruzar. Karting. El que està a punt d'aterrar és el Damián i el Jaume, que està per allí. Ens hem trobat molt oest, hem vingut des de Castellroy, però ens hem trobat aquí molt oest a la vall. I no sé, bueno, pues aterrats, que ja està bé. Mira, el Damián aterrat i el Jaume aquí. Mira, ¡Paco! ¡Paco! Se llama Paco Pujol. Pujol, tío. Uy, suerte que no me llaman Jordi. Es más catalán que... Uy, Es más catalán que... es millón. Hombre, tiene cuerpo para central, ¿eh? Hostia, un volador bueno. 64, ¿eh? Ya.